Honorable president, honorable senyor conseller, autoritats, senyores i senyors. Encara no fa un any vam celebrar en aquest Palau de la Generalitat l'acte central del centenari de la Mancomunitat de Catalunya. Per la Diputació de Barcelona i per la resta de diputacions catalanes, posar en valor la tasca de la Mancomunitat vol dir, essencialment, subratllar el paper del municipalisme en la construcció del país. Aquest paper es veu clar en l'any de les biblioteques que ara encetem. Vull remarcar que parlem d'any de les biblioteques, no pas de centenari de les biblioteques populars. No és que no vulguem destacar aquesta efemèride, sinó que ara, com aleshores, quan l'Assemblea de la Mancomunitat va aprovar la creació de les biblioteques populars, Catalunya treballava mirant cap endavant. L'obra cultural de la Mancomunitat, i en especial el programa bibliotecari, va fer història per ambició i per innovació. Però aquesta obra és important sobretot perquè segueix sent una realitat ben viva amb una enorme projecció de futur. La ferma acció de govern posada en marxa per Enric Prat de la Riba, per Eugeni d'Ors i per Jordi Rubió i Balaguer trencava motllos. D'Ors va explicar que el ministre d'Instrucció Pública d'Espanya va plantejar-li la possibilitat de crear biblioteques populars a la resta de l'Estat, seguint el model de la Mancomunitat de Catalunya. La resposta d'Ors, prou il·lustradora del contrast de dues societats, va ser que dubtava que el ministre ho aconseguís, no per mancament del poble, sinó per entrebancs innúmers de l'engranatge de la vida oficial espanyola. Engranatges va arrelar Ors, que sortosament a casa nostra hem sabut superar, perquè en lloc de buròcrates tenim gent plena d'ideals en el servei de la nostra mancomunitat. No es tractava d'una afirmació gratuïta, ni amb la qual d'Ors pretengués fastiguejar. Era un fet. Les biblioteques populars catalanes es van emmirallar en els millors models internacionals i tenien darrere un govern eficient. Aquell programa bibliotecari estava per damunt de capricis polítics i responia a una voluntat ferma de servir la societat, sobre la base del valor fonamental de la cultura i l'educació per tothom. Per això, Rubió, quan va succeir Eugeni d'Ors en la direcció de les biblioteques populars, va afirmar que la nostra obra no és política i per no comprometre-la hem d'orientar les veles segons la direcció del vent. La dictadura que va estroncar la Mancomunitat no opinava igual, esclar. Però tot i així, les diputacions catalanes van seguir obrint algunes biblioteques inspirades en el model de la Mancomunitat, fins que la Generalitat Republicana va recuperar la visió de país i va revifar la política bibliotecària en clau nacional. A la Diputació de Barcelona sentim l'obra de les biblioteques populars com a pròpia. I ho sentim no solament perquè l'actual xarxa de biblioteques municipals amb 221 biblioteques i 9 bibliobusos sigui hereva del programa de la Mancomunitat. Ho sentim sobretot perquè compartim l'esperit de servei, la vocació innovadora, la catalanitat com a element integrador i la universalitat com a valor de referència. El sentit de responsabilitat pública és el que ens mou a enfortir i millorar constantment la xarxa de biblioteques municipals. Sentit de govern, sentit d'estat, sentit de país. El 1918 es va posar la primera pedra a la Biblioteca Popular de Figueres, que 4 anys més tard va ser l'última que es va inaugurar abans de la fi de la Mancomunitat. En aquell acte solemne es va remarcar el fet que la nova biblioteca s'alçaria al lloc on anteriorment hi havia hagut una presó. Aquell dia Eugeni d'Ors va declarar que la construcció de biblioteques és funció de l'Estat i també va dir
que amb el programa de biblioteques populars el govern de la Mancomunitat recollia una funció d'estat abandonada com era dotar Catalunya d'una cultura. Els catalans estimem la cultura i estimem la llibertat. I la cultura és un element clau per ser i per sentir-se lliures. Volem un país modern i avançat amb ciutadans lliures, és a dir, ciutadans cultes, formats i responsables. Les biblioteques són una eina important per aconseguir-ho i per això les biblioteques catalanes miren cap al futur. Aquesta és la raó que 100 anys després de l'obra fundacional de la Mancomunitat volem que el 2015 sigui any de les biblioteques, el primer any de molts més anys. Moltes gràcies.